El preu de la llum varia cada hora, i per això les companyies compren l'electricitat a un preu diferent a cada moment. Davant d'això tenen dues opcions a l'hora de subministrar-la. La primera és cobrar-te cada hora en relació al cost real de la llum que consumeixes, el que seria una tarifa variable o indexada. La segona és cobrar-te un preu fix sense tenir en compte les pujades i baixades, el que seria una tarifa fixa. La gran diferència entre aquestes dues tarifes és que en la variable mai saps exactament el preu de la llum, però sí que saps que sempre pagues el seu cost real més el marge de comercialització. En canvi, en les tarifes fixes, pagues un preu estable durant 12 mesos en base al pronòstic que fa la comercialitzadora més un marge de seguretat. Entre les tarifes fixes podem diferenciar les clàssiques, amb un preu fix per quilowatt-hora, o les planes, amb un preu fix mensual que no fomenta gaire l'eficiència energètica. En resum, les tarifes fixes proporcionen estabilitat, però a costa de pagar, a la llarga, una mica més.